El castell cremat. De sempre havia sentit parlar a ma mare de la grandiositat d'un castell de festes que allà per l'any 20 del segle passat es situava en el Regall. Anys després el vaig veure fotografiat i, de veritat, em va parèixer impressionant. El castell havia sigut donació d'Enrique Puigmoltó i Rodríguez Trelles, conde de Torrefiel, i tal vegada per això es situava en el Regall, entre sa casa i la presó. Anava subjecte als dos edificis i la seva alçada era superior a la de les cases del voltant. Un castell que tots coincidien era el més bonic de tots els que s'havien construït. Com a xiquet, jo no arribava a comprendre per què si era tan bonic ja no s'utilitzava, sense arribar a pensar que les coses es deterioren per l'ús. Però sembla que eixe, el deterioro, no havia sigut el motiu de la desaparició del castell, ja que algunes versions apuntaven que s'havia encès o l'havien encès. Versió que era corroborada en el col·leccionable aparegut en el periòdic d'Ontinyent Memòria Gràfica de la Festa, on s'afirmava que fue pasto de las llamas en la fratricida Guerra Civil de 1936. Esta és la versió que ha quedat i que la gent ha acceptat, encara que mai he sentit a ningú dir com es va cremar, el que donava peu a que cada un pensara el que li vinguera en gana. I clar, tractant-se d'aquells anys, Per això no he pogut resistir la temptació d'acceptar el prec d'un home major que em va dir que contara la seva versió sobre la desaparició del castell. Anem allà. Corria l'any 1935, en plena república. Un xiquet ajudava en el temps lliure en la barberia que regentava son pare en la placeta Gil o placeta de Sant Jaume. Allí, mentre ensabonava als homes que anaven a afaitar-se, escoltava els comentaris de la gent major. La majoria parlaven de la situació política que ell encara no entenia. Periòdicament acudia a la barberia un llaurador que vivia en Fontanars, en la Torre del Conde. Era el senyor Vicent Micó, que a més de les coses del camp, contava anècdotes del castell de festes que va pagar el conde i com la fusta la baixava ell en el carro des de la finca de la Torre a la fusteria on estaven construint-lo, situado en el carrer 2 de Maig, propietat dels germans Martínez Valls. Però a Pepito, que eixe era el nom del xiquet, no li agradava la barberia, ja que tenia la impressió de que la majoria de clients tenien molt abandonada la higiene personal. En l'any 1936, el xiquet va deixar la barberia i junt al seu germà menut va entrar a treballar a la pastisseria de Miguel Tortosa, el frare, al carrer Major. No era una mala faena la d'aprenent de pastisser en un temps de precarietat com el que estava passant la societat ontientina per a dos xiquets de 12 i 10 anys respectivament. Treballar en articles de menjar era un avantatge, ja que en algun moment o descuit del propietari
podia significar el poder menjar-se algun dolcet, menjar d'àngels, ja que segons la coneixença popular en el cel es menjaven coquetes amb mel. Tal vegada per això al propietari li agradava sentir-los parlar o cantar, ja que això significava que no tenien la boca plena i per aquest motiu no era estrany que quan estaven molt callats els diguera «xiquets, xiuleu». La pastisseria estava situada paret per paret amb l'edifici de la Societat de Festers, on avui està la casa de don Antonio Vidal, i donava a 2 carrers, 3 altures al carrer Mayans i 3 altures a la plaça de baix, o la del Mercat. Aquesta pastisseria no comptava amb un forn, motiu pel qual anaven a coure les pastes al forn de la cantereria. Pel costat mateix de la Societat de Festers baixava un carrer, avui ja desaparegut, al que s'accedia per uns escalons de pedra i que desembocava en el Clot, on encara es pot veure un tram d'aquest antic carrer que va per darrere del círcul industrial. I en aquests carrers i en els baixos de la Societat de Festers, en estants es guardava el castell de festes i allí, finalitzades les festes de 1935, unes festes especials, ja que eixe any es commemorava el 75 aniversari de la seva celebració, com tots els anys, després de la pujada del Crist, havien guardat el castell. Aquest tram de carrer era molt transitat pels xiquets diàriament, tant per anar a coure a la cantereria com per a fer els diversos mandaos que generalment era el xiquet més major l'encarregat de fer-los. Esta circumstància feia que setmanalment baixara desenes de vegades per aquells escalons fins a la plaça de baix. I segons a quines hores fora, quan baixava per aquell carrer estret, el xiquet notava un fort olor a cafè que impregnava tot l'ambient. Allí, en els baixos de la societat, un operari, segurament el conserge, estava manipulant un foguer. Ell no sabia bé si tostava o bullia el cafè. Tampoc sabria dir si realment era cafè o malta o qualsevol altre substitutiu. El que sí que observava totes les vegades era el combustible que usava per a fer el foc. Era la fusta del castell. Així, un dia, i un altre, i un mes, i un altre al llarg de 3 anys. Per fi, en abril de 1939, va arribar el que tota la gent estava esperant, el final d'una guerra que al llarg de quasi 3 anys havia tingut als espanyols enfrontats i amb el final de la guerra també van arribar a on tenien unes forces militars de l'exèrcit nacional que van ser allotjades en l'edifici de Sant Carlos, en les actuals escoles. Els 2 germans seguien treballant en la pastisseria i els anys no havien passat debades, ja que no eren tan xiquets, 15 i 13 anys. Els 2 havien guanyat en coneixements i, per tant, ja feien tasques de més responsabilitat. Però, a més, el més menut s'havia fet un xicot molt gran, tal vegada degut en bona part a unes molt bones ganes de menjar
cosa que seguia preocupant al pastisser, que de tant en tant seguia demanant-los que xiularen. Però a pesar de tot, no impedien que Juanito, que ixe era el nom del menut, es fotera de quan en quan algun dolcet. També seguien els seus viatges per aquell carrer estret, ambientat amb aroma de cafè, i al que des de l'avinguda dels soldats s'havien unit a l'oloreta el ranxo, ja que molt a prop també cuinaven els soldats i que, segons asseguraven els dos xiquets, també usaven la fusta del castell per a fer menjar i tot el que fera falta. Aquell trajecte va seguir fent-lo diàriament fins que a mitjan de l'any 1940, en què la pastisseria es va traslladar a la placeta L'Escurà i anaven a caure al forn del Ravalet. Pocs anys després, la pastisseria va tancar i els seus propietaris se'n van anar d'Ontinyent. Aquesta és la versió d'uns testimonis que afirmen que no eren els únics que presenciaven l'ús que se li donava a la fusta del castell, ja que no es feia amagat, sinó a la vista de tots. La versió del més major dels xiquets, avui un home de 82 anys, està plena d'anècdotes i noms que fan la història d'allò més creïble i que, sincerament, crec que és la verdadera història del final d'aquell castell tan espectacular que era l'admiració de tots. Un final que ben bé es podria catalogar de molt digne. Pot ser això del final molt digne mereixca una explicació per la meva part. Doncs bé, havien passat les festes de l'any 1935, un any especial, ja que es commemorava el 75 aniversari de les festes de moros i cristians. Crec que no és exagerat afirmar que el castell tenia que ser molt costós de muntar i mantenir, econòmicament parlant, i que amb tota seguretat, després de més de 15 anys de ser utilitzat, per força tenia que estar prou deteriorat, i més un castell amb tan grandiós, amb tants punts sensibles. Un informe oficial de l'arquitecte municipal fet en 1935 ja recomanava, per precaució, la quantitat màxima de persones que devien pujar en cada altura i que també necessitava el castell. Una reparació urgent. Una reparació que amb tota seguretat es preveia molt costosa. No cal oblidar que estem parlant d'un Ontinyent que ronda els 13.000 habitants i amb un pressupost municipal que, segons algunes fonts, el xifren molt per baix del milió de pessetes a l'any per a fer front a totes les despeses del municipi. Amb totes aquestes circumstàncies, no és estrany que es decidirà que eixe era el moment oportú per desfer-se d'unes despeses tan importants i més tenint en compte que en agost de 1931 havia mort en accident de trànsit en el port de l'Olleria el conde de Torrefiel. Tal vegada per això o es va fer la vista grossa o inclús es va propiciar el que s'utilitzara la fusta per al que fera falta. També resulta estrany pensar que foren estos dos col·lectius, festers i l'exèrcit, els únics que es beneficiaren de la fusta,
i és més que probable que algun que altre paisà se'n beneficiarà d'ella. Per això, cap un final més digne per a una cosa que va ser l'admiració de tots, que una vegada complida la seva funció fora utilitzat per una societat plena de carències? Una cosa resulta evident, i és que tot el castell no es va cremar. Si observem la foto del primer castell muntat davant l'Ajuntament després de la guerra, es poden veure alguns detalls com, per exemple, dos torretes redones i unes almenes idèntiques a les que tenia el castell desaparegut, el que indica que va ser una cremà controlada. Aquest és un argument més que em fa creure plenament en la versió dels xiquets pastissers. Una versió que ens diu que a aquell castell tan grandiós se li va traure tot el màxim profit i va ser utilitzat fins les últimes conseqüències. Poc després és sabut que el castell es va fer sobre uns bocetos de l'artista local Carlos Tormo, Carlets. Gaspar Conejero Martínez.